Bé, abans de Tomàs Aimat no hi havia una tradició a Catalunya de tapís, es conserva algun, com el tapís de la creació de Girona, que és un brodat del segle XI, però no hi ha continuïtat. El tapís era un element de luxe, era un element sumptuari, estava molt lligat a les cases reials. Llavors a França hi havia unes quantes manufactures importants, entre elles les de Gobelins, que seran la que marcarà la manera de fer a la manufactura d'Aimat. Gobelins, que s'estableix al segle XVII, tenia una manera de treballar i de concebre el tapís que era partint de la pintura, es feien els cartrons que després s'havien de traslladar fidelment al teixit. Aquesta serà la manera de treballar quan Tomàs Aimat s'estableixi a Sant Cugat. Tomàs Aimat estudia dibuix i pintura a la Llotja, però gràcies a Folch i Torres s'interessa pel món del tapís i aconseguirà una beca per estudiar a París, a la manufactura de Gobelins, les tècniques del tapís, primer, i posteriorment a Madrid, a la Fàbrica Reial de Catifes i Tapissos, on aprendrà el nuat a mà de les catifes. Aquí podeu veure el tapís de la Verema, de 1916-1918, que és un motiu que es repeteix en l'obra d'Aimat. El context cultural és el del noucentisme i els motius que s'hi representen són la mediterraneïtat, el camp, la vinya, la mitologia clàssica també, com en el cas de la Diana Caçadora. El 1926 es construirà al carrer Villar la nova manufactura de Tomàs Aimat, que és avui la seu del Centre d'Art Municipal Casa Aimat.